Molt bona tarda a tots. Gràcies a tots per la vostra assistència en nom dels Centres Amics. És un plaer avui poder seguir amb el cicle de conferències sobre reusencs il·lustres que vam començar fa cosa d'uns dos anys i ja n'hem tingut de millor. Hem fet conferències sobre Sant Bernat Calbó, Pere Mata, Joan Prims, Maria Rosa Moles, Maria Fortun, Joaquim Maria Bertrina, Roseta Mauri, Antoni Gaudí, Eduard Toda, Alexandre Fries, Salvador Vilaseca, Joan Rebull i Emili Brianzó. Avui parlarem de Pau Font de Rubinat. Pau Font de Rubinat, que no és fill il·lustre de Reus, segons l'Ajuntament, però que amb aquesta casa el volem considerar com si ho fos, perquè n'hi ha algú que és fill il·lustre, que no crec que li arribi gairebé el sol a les sabates el que ha fet Pau Font de Rubinat per aquesta ciutat. Per tant, aquí els Amics de Reus li podem tindre aquesta consideració. Sense res més, ja li passo la paraula al senyor Francesc Font de Rubinat, que ens farà la presentació del conferenciant. Gràcies, gràcies. Gràcies, senyors i senyors. President Mallafré, molt agraït estem que la consideració que ens heu tingut. Don Pau és prou conegut a Reus, però el coneixereu més a través del meu net. El meu net, Francesc, estudia Ciències Polítiques i això vol dir que es dedicarà a la política, probablement. I ho dic mig en broma, mig en sèrio, que hauria d'aspirar a ser alcalde de Reus, com ho han sigut dos dels seus avantpassats i meus avantpassats. No ara, és clar, ara ja tenim un alcalde i molt bo, però quan toqui serà el seu moment. La meva família ha estat sempre reusenca, ha estat sempre de Reus, catalana i catalanista. Vegeu el meu avi, Felip, molt seriós. El retrato és molt seriós, ell no ho era tant, evidentment. Fou advocat i degà del Col·legi d'Advocats i alcalde de Reus. Casar amb Conxa de Rubinat i va tenir 7 fills, com jo. Els grans, el fill gran, era Don Pau. I el petit era el meu pare. Es portaven 23 anys. I Don Pau, amb molta part, li va fer de pare al meu pare, perquè el meu pare va quedar orfe molt aviat. Tenim llavors el meu fill, Lluís Albert, que és aquí, que és el pare de Francesc, que us ho explicarà tot. Don Pau, al meu entendre, que jo el vaig conèixer molt, que era el meu padrí, tenia una gran personalitat, independència de criteri, portava molt la contrària a molta gent. Per ànim, jo crec que era per ànim més que res de discutir o d'enfrontar-se, era per aclarir les coses, per saber-les bé. Portava la contrària, per això és el que se'n diu fer advocat del diable, portar la contrària per aclarir les coses i deixar-les ben fundades. No era per gust de discutir, torno a dir, era per gust de saber bé de què es tractava. En definitiva, també es pot dir que era feta la seva. He dit una gran personalitat i feta la seva vol dir això, que tenia una independència i una personalitat tremenda. S'expliquen anècdotes d'ell quan feia poc que havia nascut. Uns amics o amigues van anar a la seva casa a veure'l. Li va sortir la dida i va dir, Don Pau, mama. Don Pau, mama. Tenia 1 mes o 3 mesos o 5 mesos. Una altra anècdota, que aquesta l'he viscut jo, ja sabeu que era un gran bibliòfil, que tenia, no sé si 40.000 o 45.000 llibres, jo he vist llibres a terra, a muntets, i s'havia de passar entre mig dels muntets. I ell recordava moltes vegades on era tal llibre, amb aquest muntet entrant a l'esquerra, tercer muntet, allí hi ha
la vida de fulano del tal. I he vist llibres dins d'una banyera buida, sense aigua. He vist jo llibres perquè no tenia lloc on posar-los. Dins d'una banyera. S'han explicat moltes anècdotes. Una altra és la d'Escornalbou i don Eduard. Eren molt amics. I el meu oncle passava, el meu padrí passava algunes temporades, inclús Escornalbou. Es discutien per la llar de foc. Toda, que no veu que aquest foc s'apaga. Font, és culpa seva, no ha posat bé aquest tromba. En el fons, també, el meu oncle li discutia que en Toda convertís un convent, és que no el vol, era un convent, el convertís en un castell anglès. Don Eduard Toda ja sabeu que va estar molts anys a Londres, va treballant, es va fer molt, molt ric, i va comprar Escornalbou a un anglès que l'havia comprat a la desamortització. I la seva idea era convertir-lo de convent a castell més o menys anglès. Va fer dues torres de defensa, que es poden veure, torres de defensa que no són pròpies d'un convent. Però don Eduard era així i ja ho ha fet bé, també. El castell monestir d'Escornalbou és una cosa famosa i molt bonica. Res més, ja he presentat el meu net i és ell que us acabarà d'explicar la personalitat i l'actuació i la vida de don Pau. Primer de tot, Pau Font de Rubinat va néixer a mitjans del segle XIX dintre d'un context històric a Espanya on tots ja sabem molt convuls. S'acabava la Primera República, tornava la Restauració Borbònica, sorgia el moviment obrer, els anarquistes, els comunistes, que anaven fent de les seves, i com per exemple les bombes al Liceu i altres coses, també a la dictadura de Primo de Rivera, directament era un temps d'Espanya molt convuls, però que significativament va marcar el que és ara. I el que és ara Reus ho va marcar Pau Font de Rubinat en aquells moments. En aquell moment, com Pau Font de Rubinat vivia a Reus, Reus era la segona ciutat de Catalunya, no sol culturalment, sinó també demogràficament. Tot i que ja a principis del segle XX va haver un estancament de la demografia. Igualment, Reus va tindre un verdader creixement immobiliari d'habitatges coincidint amb l'aparició del modernisme, un estil artístic, no sol arquitectònic. Allà va ser on el gran arquitecte Lluís Domènech i Montaner va deixar la seva empremta, ajudat per Pau Font de Rubinat, en què no sol eren amics personals, sinó també per motius ideològics. Sempre van mantindre una estreta relació. A Reus, Lluís Domènech i Montaner va dissenyar i dirigir la construcció principalment els més importants tres grans edificis característics. La Casa Navàs, en què el seu amic íntim de Pau Font de Rubinat, el senyor Navàs, també va ser encarregat de l'ensenyar l'Institut Pere Mata, en què també va ser un dels grans accionistes d'on Pau Font de Rubinat, i per últim lloc la Casa Rull. En aquests Reus de finals del segle XIX i inicis del XX, Pau Font de Rubinat va tenir l'ocasió des de l'alcaldia, és a diverses institucions i associacions en les que algunes va impulsar la seva creació, com el Patronat per la Construcció de l'Institut Pere Mata, o la Comissió de Pantans, per resoldre el problema de subministraments de les aigües de la ciutat. En relació a la cultura, Pau Font de Rubinat també va estar molt lligat. Va poder gaudir de la seva ciutat natal de diverses institucions. En aquell moment Reus era una ciutat viva, culturalment, ideològicament, i va tindre un gran prestigi. Que algunes d'elles continuen existint com el mateix centre de lectura, en què Pau Font de Rubinat va ser un dels directors. A Reus, aquesta forta empenta econòmica i una burgesia de progrés que intentava innovar, millorar la ciutat amb un món cultural de gran importància i la diversació de creació tant de teatres, d'ateneus, com de centres lúdics i biblioteques. Aquesta
ciutat viva que creava, que innovava, va ajudar molt a Pau Font d'Orbinat a millorar-se personalment i a ser un dels grans dirigents, un dels grans i propulsors d'això, sempre al costat de la catalanitat. A Reus, com a institucions més destacades, clarament Centre Lectura encara hi és, sempre destinat a una tasca del foment i la difusió de la cultura per tothom. També Pau Font d'Orbinat va tindre una estreta relació amb Francesc Macià. Per què? Francesc Macià va ser el concunyat de Pau Font d'Orbinat. Com tots sabem, Francesc Macià va néixer a Vilanova de la Geltrú. I, tot i començar com a militar i no gaire fi al catalanisme, aquell moment Catalunya vivia una intensa evolució. El catalanisme havia donat un pas més. Al principi, com es defensava? A través del romanticisme, a través dels jocs florals, de la cultura, dels cants. Però vam veure que si veritat volien una autonomia cultural, vam veure, era a través de la política. Per defensar-ho, s'havia de fer a través de la política. Es recuperava, durant aquell temps que Pau Font d'Orbinat va estar, la sardana, l'himne dels segadors, se va tornar a estudiar la llengua, l'art, cada cop es va arrelar més el desig de tenir unes institucions pròpies per allunyar-los del corset de l'espanyolitat que ens ofegava. Curiosament, em sona, del present. També es va fer les bases de Manresa, 1892, en què Pau Font d'Orbinat va ser un dels ponents, un dels impulsors del projecte. Possiblement és en aquells moments, com Macià sent amb més força, la influència dels idees nacionals, de les idees catalanistes. Per acabar, Macià, com va acabar de fer el pas al que Pau Font d'Orbinat demanava? Doncs a través dels fets del Cucut, el seminari que va fer broma, un seminari de caricatures, va ridiculitzar la derrota dels militars espanyols a Cuba en la seva independència. Aquella mateixa nit, 300 oficials de la guarnició van atacar el seminari, ho van cremar i el van destrossar per complet. Macià va manifestar públicament contra l'actuació i va deixar la carrera militar. A partir d'aquell moment es va arrelar més a Pau Font d'Orbinat i va començar a fer coses, projectes junts, com per exemple el Pantà Riudecanyes, el van fer junts, Pau Font d'Orbinat i Francesc Macià. Començant ja, després d'aquest incís de l'amistat, tot i petites discussions polítiques entre Don Pau Font d'Orbinat i Francesc Macià, començaré a parlar sobre bibliografia. Pau Font d'Orbinat va cursar dret a la Universitat de Barcelona, a 1884. Sempre va professar les idees catalanistes. Va ser un dels fundadors president de l'Associació Catalanista de Reus. Va dirigir i fundar Lo Sometent, que va ser la primera revista en català fora de Barcelona. Es va casar el 7 de novembre del 1888 amb Maria Concepció Lamarque de Mier. I aquí va ser com es va esdevenir concunyat de Francesc Macià. I va començar l'amistat. Com a curiositat, cal dir que quan al seu casament, a partir del nom dels seus pares, va ser redactat en castellà. Per l'oferiment de la casa pel nou matrimoni, i la redacció per ells, per Pau Font d'Orbinat i Maria Lamarque, va ser en català. Parlant de l'esposa de Pau Font d'Orbinat, Maria Lamarque, s'ha de dir que Lleidatana va rebre una acurada educació, dominava el francès, coneixia literatura, cosa que li va anar perfecta, de nit al dit a Pau Font d'Orbinat, i van comprometre molt bé. El seu pare va ser Capitó Lamarque, un arquitecte que tenia fama d'estrafolari, anava disfressat i fer coses realment inversemblants, es veu, segons m'han explicat. La dona, malauradament, però la dona de Pau Font d'Orbinat va morir en 1905, i això ens fa veure que Pau Font d'Orbinat va viure la meitat de la seva vida com a viudo. Va deixar 5 filles i un fill, una de les filles casada amb Joaquim Blasco, propietari de la Casa Navàs. Pau Font d'Orbinat sempre es va moure dins del camp de la política catalana i va ser un dels fundadors, com ja han dit, de l'Associació Catalanista de Reus. Com a membre de la Unió Catalanista, va ser tresorer. Va intervindre fortament a les bases de Reus, com les de Manresa, Josep Lluís Domènech Montaner, Josep Soler i Valet, Enric Prat de la Vida, Prat de la Riba i altres membres il·lustres de Catalunya.
també com a més càrrecs, que ens farem un tip de sentir, va ser president de l'Associació Agrícola de Reus el 1895. El 1897 va ser un dels impulsors de l'Institut Pere Mata, com ja he parlat abans, un dels grans accionistes, i va ocupar l'alcaldia de Reus pel període del 1899 i 1901. En aquell moment va ser el primer alcalde en fer onejar la senyera al balcó de l'Ajuntament de Reus. Després de deixar l'alcaldia, el 1901, va aconseguir que l'Ajuntament de Reus aprovés una comissió de pantans per construir embassaments i intentar resoldre el sempre problema que va mantindre Reus amb l'aigua. En aquell moment van aconseguir que fins i tot el govern de Madrid aprovés la construcció del pantà Riudecanyes. Va estar mític. El 1908 fou nomenat senador del regne i també va ser conseller d'Agricultura, Indústria i Comerç de la província. Allí tenim tota la fase de Pau Font d'Orbinac com a polític, tot el que va arribar a ser. També cal dir, com a una anècdota, per deixar clar que l'avi, el meu avi, la raó que està feta la seva, quan va ser alcalde, Eduardo Dato, que va ser conseller de ministres, si no recordo malament, president del Consell de Ministres, va anar a visitar Reus. I Pau Font d'Orbinac el que va fer va ser donar uns quants xiulets i monedetes, pessetes, a tots els nens de la ciutat perquè anessin a rebre'l amb una forta xiulada. Vull dir, estava feta la seva. El que va passar va ser inversemblant. Es veu que Eduardo Dato no s'ho va prendre gens bé i encara menys el seu secretari que va dir: ¿Cómo se atreven usted, granujas, a hacer eso? Y Pau Font d'Orbinac le va contestar: usted no llamará nunca granujas a los ciudadanos de mi ciudad. I en aquell moment el va retar amb la pistola a Saragossa. Pau Font d'Orbinac va acceptar i va agafar com a padrí Lluís Domènec Montaner, dels seus íntims amics. I Lluís Domènec Montaner li va dir: però Pau, que no veus que no veiem més de 3 metres? Què hem de fer? Al final va acabar en res. Però té la manillera. Després, parlant del seu pare, Felip Font i Trullàs, va ser advocat. Va néixer a principis del segle XIX, 1819, i va morir a la mateixa ciutat, sempre a Reusenc. Va militar en la fracció més avançada del Partit Progressista, però mai va acceptar ser diputat. Posteriorment va militar el republicanisme castellà, va passar a possibilista. O sigui, ja es nota que Pau Font d'Orbinac va rebre influència del seu propi pare. L'únic que ell ho va portar més enllà del catalanisme. Per la seva banda, la seva mare, Maria Concepció de Rubinat i Valdrich, era germana de l'aristocràcia catalana, tercera marquesa de Vallbornera, va morir al cap de poc temps igualment. I, com ja hem dit, el seu pare ja va començar a endinsar-se en moviment progressista. Després va passar possibilista, però això va ser una marca per poc pel Font d'Orbinac, que sempre va reivindicar a tota la catalanitat, per exemple, exemplificada a fer-se imprimir unes targes en català com a alcalde constitucional a la ciutat. Va ser les primeres que es van fer la llengua catalana dintre de l'autoritat política Reus. Després, va ser, com ja hem dit, un dels impulsors de l'Associació Catalanista de Reus, com el seu fundador, el seu primer president. El manifest fundacional de l'Associació Catalanista de Reus va ser publicat a la premsa de la ciutat el 12 de febrer de 1884, que va ser elevat per 124 signatures. Pau va donar sempre suport econòmic a diverses iniciatives catalanistes. Sempre intentava moure's per aquest món, sempre ajudant. No va acabar d'endinsar-se del tot, però sempre intentava buscar l'unió del catalanisme. Per exemple, va donar a la Societat Anònima Il·lustració Catalana, al diari El Poble Català, la Lliga Catalanista. Va ser soci, el cinquè, de Foment Republicà Nacionalista de Reus. Invertia en la publicació del Seminari del Foment. El Foment havia sorgit d'una fusió de la Lliga Catalanista i el Centre Republicà Democràtic Federal.
Pau Font de Rubinat es va pronunciar en Parlament a l'acte mateix i va donar suport econòmic. També va constituir la Unió Catalanista el 1891. Fou designat tresorer de la primera Junta Permanent en la sessió del Consell de Representants. Consta com a delegat a les assemblees de Reus, Balaguer, Olot, Girona, Terrassa, Barcelona i Tarragona. Participava, organitzava, va fer un discurs en defensa de la ponència i va formar part de les comissions de ponents de Reus i Balaguer. En produir-se de la sessió de la Lliga Regionalista, no va manifestar públicament cap decantació amb les dues arrels que va sortir el catalanisme. Va acceptar, vull dir, no volia decantar-se per evitar una divisió, volia la unió. Cosa que, si no, no se'n surt ningú. Després, malauradament, va arribar la guerra i la revolució provocades per l'aixecament militar el 18 de juliol del 36, que això va provocar, com us podeu imaginar, una forta sotragada pel Font de Rubinat. Quan més estava intervenint, va arribar la guerra i ho va aixafar tot. Va ser el seu gendre, va haver d'anar al front, algunes de les filles vivien fora, diversos amics, quan el criteri de Pere Caselles, van ser assassinats. La guerra li comporta perilles expulsions pel seu passat catalanista. Per culpa d'això, d'haver estat candidat al Parlament Català per una opció progressista, formar part de la Comissió Jurídica Assessora, d'haver estat gent de Francesc Macià, el 1837, la Comissió de Responsabilitats de la Generalitat li va obrir expedient. Comptava per sortir-se'n, va tindre ajuda de l'Acció Catalana, partit del qual militava els seus gendres de Fèlix Gasull. Dintre de l'Acció Catalana, Joan Salvat va fer tot el possible per ajudar-lo. Vull dir, només obrir l'expedient, un munt de gent van ajudar-lo perquè es sentia identificada. Sempre buscava l'unió. La guerra li va comportar la confiscació de la major part de les seves finques, això equivalia a privar-lo de la principal font d'ingressos i, com està feta la seva, crida l'atenció als qualificatius contundents en la reclamació formulada en plena guerra per descriure les accions ofertes i els seus autors. Segons la denúncia de Font, el 27 d'agost de 1936, plena guerra civil, una pandilla de gent armada va confiscar el Mas de Misericòrdia situat a les partides de Planes Vells i Blancafort. Una pandilla de gent armada. També, a plena guerra, ja sabem, el CNT, FAI, van aprofitar per intentar arrelar més el moviment obrer, van anar a casa pel Font de Rubinat en busca del seu germà, a tenir-lo. No el van trobar, però van trobar pel Font de Rubinat i li van demanar on és un germà. Pel Font de Rubinat tenia un paper amb l'adreça. Davant dels anarquistes, se'l va menjar. Després el pou se'l va emportar. El va tindre tot un dia tancat. Li van preguntar si volia donar, si volia dinar. Pel Font de Rubinat els va contestar, oh, i tant que vull dinar, però a casa meva. Al final, quan no li van treure res, pues no li podien fer res, perquè era tossut, el van deixar. Tal qual. Durant els anys de la guerra, òbviament, va tindre una gran escassetat, problemes econòmics, però va ser ajudat pels grangers, pels pagesos, els seus, que li oferien grans aliments de collites per tots els seus amics, el van ajudar. Després, durant el 39, quan les tropes feixistes, després de la victòria a la Batalla de l'Ebre, estaven a punt d'arribar a Reus, va decidir rendir la ciutat, ja que això, segons les regles de la guerra, si rendeix a ciutats abans de ser conquerida no pot ser requisada. I així va poder, diguem, saltar-se la requisició de Reus. Això va ser curiós, justament. Pau Font de Rubinat, en aquell moment, va arribar als franquistes i va anar a rebre, protocolàriament, amb una carta amb la senyera. El franquista va agafar la senyera, va llançar, però no va passar res. No va deixar mai els seus ideals enrere. I després, en la postguerra, ja, òbviament, el franquisme va dominar Espanya, això va acabar de marcar els últims anys de la vida pel Font de Rubinat. Tots, fins i tot,
Tots els ideals catalanistes i democràtics van ser proscrits, fins i tot l'ús de la llengua es va veure interdit, això pel Fondo Urbinat el va afectar moltíssim, tot i que va trobar Eugeni d'Ors. A principis del 1939, Eugeni d'Ors, com tots sabem, va ser un escriptor i filòsof català que va passar-se als falangistes, va passar-se als franquistes. I Pau Font d'Urbinat es va negar a saludar-lo, dient-li que no coneixia aquest home disfressat de bombero. Simular no reconèixer-lo i identificar-se en ells. Perdoneu, xiquet, però així, vestit de bombero, no us havia reconegut. La seva família patí directament les conseqüències. Però, òbviament, després, l'homenatge a Fortuny. Va haver l'homenatge al gran arquitecte, van tocar el Cara al Sol, i ell no es va aixecar ni la va cantar. Tots els falangistes escandalitzats, què li passa a este hombre, com és que no canta el gran himno, i els seus amics van dir, no, perdona, és que ja és un poquito viejo i està sordo, ja no, i ell ja no sabe lo que hace, i ja no s'entera de les coses, i tant que s'enterava. Però allí estava, home. Durant tota la seva por Font d'Urbinat, doncs, va ser, com també ha explicat el Moravi, un antinormista, que va mantenir antinormes, que va mantenir fins al final de la seva vida. Sempre va preferir el vuitcentisme ortogràfic, o sigui, la vella escriptura catalana. Pau Font d'Urbinat no estava d'acord amb les noves normes ortogràfiques, ja que es fomentava el dialecte barceloní, com per exemple l'article al, en lloc del lo, més bàsic d'aquí, més autòcton d'aquí. Per tot i així, ja abans de la guerra va tenir el gest cavaller de presentar a Pompeu Fabra a alguna conferència al Centre de Lectura de Reus, cordialment, perquè deixeu-me explicar que tot i portar la contrària, tot i estar en contra d'aquesta nova llei ortogràfica, sabia que era molt important pel català perquè era la primera llei ortogràfica que donava una base, una força al català. Tot i estar en contra, no va atacar, simplement donava la seva opinió per una discussió per millorament, però va vindre al Centre de Lectura, el va presentar i va dir que s'agafés tranquil·lament, perquè sabia que igualment pel català era molt important, i això pel català és sinònim per Catalunya i per la cultura. Al final va morir el 4 de desembre del 1948, la situació política, com ja sabem, la repressió ideològica, la censura cultural i lingüística van impedir que la premsa amordaçada pogués fer un ressò de la seva mort que es mereixia. Com a projecte es pot fer un d'Urbinat, no sol es va mantindre fortament en la cultura catalanista, sinó amb el millorament de la ciutat de Reus. Sempre va tenir projectes per millorar la vida dels ciutadans de la nostra ciutat. Per exemple, va projectar diverses obres tant a la casa del carrer de la Presó com al Mas del Font, que ara es diu Mas del Misericòrdia. Va ajudar a reconstruir-lo. També va tindre una gran preocupació agrícola i avícola. Des del primer moment que va participar en la gestió del patrimoni familiar, Pau Font va mostrar un marcat interès pel desenvolupament i el redreçament de les activitats agropecuàries, que n'eren la base essencial. O sigui, es preocupava per conèixer les noves tècniques i divulgar-les, modernitzar, evolucionar la tecnologia, l'agricultura, per millorar la vida dels seus ciutadans. Es va fer en les propietats heretades, explotacions modernes, modèliques i competitives. En aquell moment, tot el que va darar, la majoria de les coses eren que no es podien aprofitar. I ell les va modernitzar i va dedicar grans esforços i notables quantitats de diners, com per exemple va tindre la primera incubadora d'ous a Reus. La va portar ell. A Espanya. A Espanya. Doncs mira. També va anar expressament a Liverpool per portar les peces de construcció del carrilet, un tren que va passar de Reus a Salou, de Reus a Salou. Va anar expressament perquè poguessin els ciutadans viatjar de poble, de ciutat a poble. La nineta va ser el Mas de la Misericòrdia, que, com ja he dit, era una finca d'escassa rendibilitat i va convertir en productiva, a marge de l'interès per millorar l'obtenció de resultats econòmics a l'agricultura, va tindre una notable sensibilitat per altres aspectes lligats amb el conreu de la terra, com la jardineria. Pau Font d'Urbinat també va ser un abanderat en la lluita contra la filoxera, que és aquell
insecte, aquell bacteri, aquell virus que va atacar tant a les vinyes i va provocar un hecatombe absolut a les vinyes de tot Catalunya. Va ser ell que va buscar, intentar buscar la solució al problema, que va anar a buscar la, crec que era la, la vinya americana que era anti aquest virus, va ajudar tant com va poder. Sí, amb la importació de peus de la vinya americana. També, com ja hem dit abans, una gran preocupació sempre per la ciutat de Reus, per l'aigua. La preocupació de mantenir un regatge al mas es va traduir en una preocupació global per garantir l'aigua a tots els masos i als habitatges de Reus. Pau Font de Rubinat va fer diverses expedicions per analitzar les possibilitats sobre el terreny amb el seu cunyat Francesc Macià, junts, que era enginyer. Pau Font va ser un dels signants del manifest de Comissió de Pantans, on es va reunir l'Ajuntament de Reus amb l'assistència de representants dels pobles de l'entorn. Però després es va crear el pantà de Riudecanyes. Es va intentar fer el pantà a Francolí, tot i que els de Tarragona no es van deixar. I el de Roxelles, eren inclosos al Palau General d'Embassaments. Les obres del pantà de Riudecanyes van inaugurar en 1904. Els tècnics del Ministeri van aconsellar d'assistir a la construcció, però ell, tossut, va defensar amb els seus promotors i finalment l'obra es va portar a terme. I ens anava bastant bé. L'altre projecte, com ja he dit, el de Francolí no va anar. I ens ha anat bé a plantar grup de canyes. Jo mateix m'hi he pogut guanyar, per exemple, i no he notat cap problema. Altres iniciatives econòmiques. Va ser advocat, va administrar interessos d'algunes famílies amigues, com els del Vuit Fort Villarreus. Va ser un dels principals impulsors del psiquiatre Pere Mata. Vull dir, no sol va ser accionista, sinó que també es va arrelar. Va presidir el primer Consell d'Administració del 1896, que va ocupar fins al 1912. Va ser l'instructor del projecte arquitectònic de Lluís Domènech Montaner. Va participar en altres iniciatives modernitzadores de l'economia comarcal, o sigui, del que ara seria el Baix Camp, diguem, com els laboratoris de la Serra. També la construcció d'una fàbrica de botelles a Barcelona. Amb el seu cunyat Francesc Macià va crear una societat per a importació de ciment portland que fou aplicat en la construcció de grans bases, la torre d'aigua del Mas de la Misericòrdia o del pantà de Riudecanyes. Després també tenia els seus petits hobbies. Pau Font de Rubinat va ser un fanàtic de la cultura. Com ja ha dit el meu avi, i diu absolutament i literalment el seu germà, estava rodejat, passat només els 20 anys, només de llibres i de papers. Va ser força actiu en la busca de llibres. Per exemple, el seu amic Joaquim Figuerola li buscava llibres, novetats, edicions antigues, catàlegs, i s'encarregava de fer-li enquadernar els trobats en mal estat, feina en què l'ajudava el seu germà, Felip. Felip va anar expressament a la Xina o papers de paper de Japó no buscar, paper de Xina, paper de Japó per Barcelona. Va dir que va ser un viatge llarg i inútil, no em va trobar. Eduard Toda li va fer corresponsal per la recerca i compra llibres mentre residia a Londres. A començaments del segle, Jaume Andreu se'n va encarregar de buscar-li i enviar-li llibres de Barcelona, també. Des dels anys 80 va tindre una intensa correspondència en llibreters d'arreu d'Europa que li subministraven novetats, erudites, edicions de bibliòfil i llibres antics. O sigui, a part del camí de la política, del camí dels projectes per Reus, també tenia el camí de la cultura. Amb els llibres, amb la gestió cultural, com el centre de lectura, va ser soci corresponent de la Societat Arqueològica de Tarragona, de la Real Acadèmia de Bones Lletres, de la Real Acadèmia de la Història i va ser nomenat el 31 vocal del Consell de Cultura de la Generalitat i membre del Patronat de Santes Creus. També va ser membre de la Comissió de Monuments de la província de Tarragona. Com ja he explicat abans, va ser president del Centre de Lectura del 1924 al 33. Tot i que va ser uns anys difícils, també va ser dels més il·lustres de l'Associació Biblioteca. L'obtenció d'una subvenció del govern va ajudar a continuar. També va apostar fort per la incorporació de diversos nuclis de joves de l'entitat, sobretot amb aspiracions culturals.
entre els socis de l'agrupació excursionista de Reus, companys amics del seu fill Felip, que estaria en tot el centre museístic. El centre, sota la presència de Primo de Rivera, es va negar a participar al referèndum de Primo de Rivera per justificar una confiança popular. Font d'un poble endorbinat, sempre va beneir la proposta dels joves intel·lectuals conceptistes, molt importants a Reus, d'editar una col·lecció a plegues importants d'obres inèdites lligades a la història o a la cultura catalana. Es veu que Pau Font d'Orbinat, al carrer de la presó, ho podeu veure, va tindre una biblioteca que va assolir 45.000 volums de llibres, amb nombroses i incalculables edicions antigues i rares. Jo he tingut l'ocasió d'anar-ho a veure i és un espectacle de llibres, bàsicament. Després, la passió pels llibres li va mantenir contractes amb personalitats, amistats, com per exemple Josep Gudiol, Valeri Serra, Iguldú o Alfons Bonai. Va ser fundador i primer president de la Societat de Bibliòfils, a la posada en marxa del qual incitava Alexandre Riquet al febrer del mateix any, com a president de l'entitat per rebre cartes de la Casa Reial Portuguesa. Lamentablement, però, per Pau Font d'Orbinat, la seva poca tirada a escriure, cosa que m'identifico, m'agrada més llegir, només se va salvar una part d'articles impulsats pels seus amics que li van fer en revistes especialitzades. Vull dir, és una pena que no s'hagués tirat a escriure perquè no hem pogut agafar molt del que ell pensava. Sí, del que llegia, òbviament, pot ser un sinònim. També va ser numismàtic, silògraf, medallista i heraldista. Entre aplegar extenses col·leccions de medalles, monedes, segells bibliogràfics, dels darrers recollides de matrius, i les impressions en lacre, cera o tinta, falera, que compartien diversos amics. També era un fanàtic dels dibuixos, cosa que el meu pare ha heredat, i apunts heràldics. Diversos amics li van demanar dibuixos o diversos escuts. També va fer un esbós de l'escut de Reus, cosa que no va passar més del rudimentari i no va més enllà. Per acabar, també va ser un gran seguidor dels exlibris. Els exlibris és una marca de propietat que es posa un llibre. Pau Font d'Orbinat va tindre una gran passió per ells, va ser un dels principals reintroductors i divulgadors a Catalunya i va mantenir la correspondència amb especialistes arreu d'Europa. Amb algun d'ells va entrar en contacte a l'Exposició Internacional de París i amb el fet d'Anglaterra en 1896. Bueno, doncs així, com ja heu pogut sentir, Pau Font d'Orbinat va ser un personatge molt important entre la ciutat de Reus. Gràcies, jo tenia certa curiositat, amb el treball de recerca no sabia què m'hem de triar, però les històries que m'explicava el meu avi i el meu pare sobre Pau Font d'Orbinat, que no en sabia molt tampoc sobre ell, tenia curiositat, em va picar i vaig decidir endinsar-me al seu món, a la seva vida, a les seves actuacions polítiques. Cosa que em va fascinar absolutament i és un exemple a seguir per mi. Perquè sempre la família Font d'Orbinat hem estat lligats en aquest catalanisme i jo, sincerament, estic orgullós. Doncs, per últim, si el meu avi vol afegir alguna cosa que m'hagi deixat, segur que ho hauria fet molt millor. A veure... No, ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. He anat resumint per no dormir-vos a tots, per no fer-vos un porífer. Bueno, m'hauria agradat poder-ho treballar una miqueta més, però faig el que ho puc. Molt bé, molt bé. Molt bé. I tant, si m'ho vol preguntar. Sí, jo tinc un parell de preguntes a fer. No, aclariment. L'anècdota que has explicat de l'estació. Ah, sí, jo tenia la idea que li hem donat una bufetada. Com? Sí, jo he llegit en un lloc que l'alcalde de Reus, quan ho veia d'en Pau, sí,
aquesta anècdota del tren que havia tirat monedes i havia xiulat, sí. Que havia baixat el secretari d'Estat i que li havien donat una bufetada. No et sona això? Que li havien donat una bufetada públicament. A mi m'ho van explicar a mon pare o a mon avi. No ho sona. La bufetada, no ho sé, sí. No em consta, però és probable, home. Sí, quasi se duen, fan un duel a la pistola, de saber. Tenia que ser per bufetar, no? Sí. No. Desafiament, sí, va haver desafiament. Clar. Potser va sentir en un quart. Clar. Altra cosa volia preguntar. Sí, sí. A veure, el 15 de gener del 39, va ser quan les tropes franquistes van entrar a Reus. Sí. Llavors, això que has explicat tu, de que la ciutat s'havia rendit, qui ho havia fet en Pau? En tant que alcalde? No, no era alcalde, però va agafar l'alcalde d'honor. Diguem-ne, com va ser, en aquell moment Reus estava sotmès al caos i Pau Fontdorminat, junt amb altres il·lustres exalcaldes, van decidir, com a forma honorífica, diguem, vull dir, no pràctica, però d'intentar donar les claus. Sí, van donar, i van ser ells qui van donar les claus de l'exèrcit per evitar que hi hagués la requisada, el saqueig, això, el saqueig, i que hauria sigut molt pitjor, vull dir, com ja no havia remis a fer, una retirada de temps és una victòria, quasi. Van entregar les claus, eh? Van entregar les claus a la ciutat. Que no fos seguida. Deixa'm explicar una altra anècdota, a veure si me la confirmes. Carrilet de Salou, anava cap a Salou a l'època de la guerra. I llavors, el que estava allà, un al costat, és veritat, saps de què va l'anècdota? Què? Quan caia? Company, quina hora és? Explica-la tu, doncs, així s'entrarà tothom. Crec que és la... quan havia d'un poc endorbinat el tren, li va vindre un home, li va parlar de tu. I de company. Sí, de company, i poc endorbinat va dir, vostè qui és? Que és advocat, i li va dir, no, doncs a mi se l'en parla de tu, la família i els advocats. Si em vol parlar, parlin de vostè. Del qual. I també una altra anècdota, Pau Fontdorminat no tenia por a les bombes. I deia, jo, per què haig de canviar la meva vida per aquests pallussos que ens venen a tirar bombes? No canviaré pas jo, no tindran aquests. Aquest privilegi, no tindrà el privilegi de canviar-me la vida. I es veu, per exemple, la casa Nagaski amb les bombes, tots baixant els subterranis, els catacumbes, i es quedava l'habitació tranquil·lament. Per exemple, quan queien, crec que el Carrilet m'ho va explicant, que quan queien les bombes tothom anava als masos i ell continuava tranquil·lament, passejant, com si no passés res. I ara gran també, però... feta la seva, feta la seva. Quan que en bombes travessava la plaça del Mercadal per anar a casa de Navàs o al revés, travessava i la gent li deia, però en Pau què fa, que cau en bombes? Bé, un exemple a seguir, quan es feien les bombes, que fa no tant, però l'altre sí. Fa 100 anys, el 1916, que el castell de Solivella era d'uns propietaris que deien Travell, descendents d'una casa de Solivella, molt antiga. La meva àvia era descendent d'allí. I aquests senyors Travell van anar cap a Barcelona i van ser una gent molt important. I un dia es presenta Don Pau Fontdorminat amb altra gent, fent pacte per comprar coses al castell que estava derruït. Van comprar, o es van entendre amb l'alcalde, i van comprar unes escales del castell, que les van portar a Sitges, al Cau Ferrat. O sigui, que les escales del Cau Ferrat de l'entrar pertanyien al castell de Solivella. Van comprar, o li van deixar, una estàtua que era Sant Miquel, que està a Cubelles. I vam comprar, o els grans d'entesa amb l'alcalde, una gran pilastra que està en un mas de Quirreus. O sigui que se va dedicar també a salvar coses dels castells. Sí, sí. Perfecte.
Més coses? Alguna pregunta més? Algun aclariment més? Bueno, doncs, donem per acabada aquesta, jo crec que molt bona conferència. A més, et felicito per la forma que l'has fet, la valentia de vindre i parlar d'aquest gran avantpassat que has tingut i ho has compartit aquí amb nosaltres. I perquè recordis aquest dia que has vingut aquí al centre a fer-nos aquesta conferència, a l'Ull Fetrella, tot el que donem, que és l'escut del nostre centre, ceràmica de la Neu Segrià, com a record d'aquest dia. Penso que ho recordaràs. I tant. Només dic que gràcies a tots vosaltres per haver vingut i a més de Reus, a Moab i a tothom. Estic molt encantat.